Des del Prelat. Encara tinc gust de sang a la boca, del que hem apretat, però molt guapa, espectacular dintre el poble, molt guapa. Com has vist el Milton? He vist que aneu joves. Sí, bueno, ell ha tingut una mala sortida, que s'ha enganxat una miqueta i bueno, m'hem pogut escapar una mica i ja no els he donat temps d'agafar-me, però bueno. Ara la segona màniga veurem i demà, per suposat que la feinada serà meva poder-los de seguir una estona. Milton o Joseba? Jo crec que ells dos, i m'han dit que hi ha un italià molt bo també. A veure què passa. Laura Pellegrini. Aquest. Vinga.